Son de Piblas. Si quieres ver YouTube, ¿eh? Ponle a Piengua. A Piengua. Piengua, ¿eh? Es rico. Estic gravant, eh? Ho penjarem al YouTube, eh? Ai, ai, ai. Pere, fes-li un petó a la Mariona, va! Què? Està encantat. Li ha pujat la calor de cop. Perdona, eh? Ho penjarem al YouTube. Baixant de les bordes de complet. Han baixat les bordes de complet. Perdona, eh? Ho he baixat el matí. Abans, no m'han de fer el matí.